abril i del Col·legi Sergi Lluís d'Enfront. El llibre que m'he llegit és Jaume Noumán i la Furgoneta de 77.773. L'autor és Vicent Pardo i la que ha fet els dibuixos és Irene Blanco, com per exemple és. La història va de que eren carnestoltes i Jaume es va vestir de girafa i els seus amics d'ovella, d'hipopòtam, de cocodril, i el director es va vestir de cocodril. El que més m'ha agradat és que Jaume es fixa en les xiques, es va dir amb les xiques, que van amb faldes curtes i mamelles exagerades fetes amb globus. I l'editorial és Bromera. M'ha paregut fàcil de dir.